tot això no m'ho han fet mai. I ho dic de veritat, perquè és molt bonica i la gent normalment va a internet, agafa la Wikipedia i llegeix la Wikipedia. Jo no ho he fet, però... Però feu una creació i és molt bonic. La llàstima que no sigui el meu aniversari, una cosa així que hauria sigut un regal. Gràcies. No, no, de veritat ho deixo molt i mira, que bé que em vegis així i no hi hagi ningú de casa que m'ha contradit. Doncs res, jo us parlaré una mica de la Teresa Pàmies, d'una manera molt divulgativa, molt general. A mi em van nomenar, bueno, em van proposar ser comissària al març d'aquest any. Ara hi ha algú en el món que serà comissari l'any que ve i no ho sap. I estaria llegint com un boig les obres de la persona que li tocarà comissariar, però no ho sap. Però bé, em vaig saber, jo vaig dir, home, jo no sé prou de la Teresa Pàmies. Em van dir, bueno, és que fa 7 anys que s'ha mort, no en sap ningú profundament. Ens posarem les piles tots. No? Jo el que he fet és posar-me les piles tant com hem pogut i també com he sabut. I buscar a tothom que ha estudiat la Teresa Pàmies, des de la Universitat de l'Arla, la Picornell, que va fer un llibre testimonial de la Teresa Pàmies, tota la gent, la Nadia Baro, que havia fet una conferència, gent com el Corbacho, que ja no hi era, va intentar una miqueta trobar les persones que l'havien conegut i he tingut la sort doncs, de poder treballar amb la família Pàmies perquè això, clar, tothom una persona o acceptes estudiar una persona però aquella persona qui hi ha és la família, no? I jo m'imagino que jo no crec que pugui ningú tenir tanta sort com jo perquè la tribu Pàmies és fantàstica, el Sergi Pàmies treballant amb ell és fantàstic i segurament sóc l'única comissària que està treballant algú que d'aquí 100 anys, el 1960 va néixer, el 2060 li commemoraran l'any i hauré estat amb ell. No? Per tant, és molt difícil que una gran autora tingui un fill que sigui un gran autor. I em sento, la veritat, molt honrada de tota la vivència personal que suposa i sobretot tot el que aprens, no? Perquè una de les coses que he après amb la Teresa Pàmies és que llegir Teresa Pàmies et fa ser més bona persona, perquè és algú que convoca l'honestedat, la justícia, els valors. Bé, per tant, jo sóc qui sóc, no sóc historiadora, no he tingut... estic aquí a l'Ateneu Roig i em fa un respecte especial. Hi ha molta gent que sap molt de comunisme, que em diria moltes coses. Jo he fet la Teresa Pàmies des de qui som. I això és molt important, cadascú fa la seva Teresa Pàmies. Perquè quan un autor és infinit, és gran, cadascú dialoga i cadascú vindria aquí al Parlament i diria la meva Teresa Pàmies. Jo us presentaré la meva Teresa Pàmies. Per cert, què és això de comissària? Raro, oi? Jo vaig buscar el diccionari perquè no sabia el que volia dir i me'n vaig, com fa la Teresa Pàmies, quan no sap una cosa la busco al diccionari i comissària vol dir la que fa. La que fa. Molt més que digui la que fa, que no pas ni la que fa ni la que li sap fer, no? Però bé, jo parlaré una miqueta de la vida, de l'obra, d'alguns aspectes més importants i us presentaré la Teresa Pàmies. I ja us dic, de manera bastant general. Bé, la vida de la Teresa Pàmies... Oi que puc anar així? Sí. És que estic molt encantada. La vida de la Teresa Pàmies doncs, està dividida en tres parts molt clares. Una és la jove capitana durant la guerra. Vosaltres ja heu tingut l'exposició de la Teresa Pàmies aquí, no? Que la vaig fer jo i per tant estareu bastant familiaritzats amb el que poso aquí. Bé, aquí veieu una Teresa Pàmies amb 17 anys a la Monumental al costat del president Companys i de la Frederica Montseny. Com és possible que una noia de 17 anys parli amb aquesta força, amb aquesta vehemència, amb aquesta intensitat quan és una noia de Balaguer, de família pobra, molt pobra, però ella deia que eren de família pobra però no miserable
i que tingui aquesta seguretat amb ella mateixa. Bé, la raó està amb aquest senyor d'aquí, que és el Tomàs Pàmies, que era el roig del poble. Com es va fer roig aquest senyor? Es va fer roig perquè ell, com a treballador, va patir tantes injustícies, es va sentir tan explotat, va veure companys seus morint fent obres del tren. Quan estava a la mili, va veure que els soldats anaven a casa de la gent perquè el ranxo era poc i abusaven dels treballadors perquè tothom tenia por dels soldats, els hi donaven menjar. I un dia va dir al capità, qui tingui alguna queixa del ranxo que faci un pas endavant. Ell va convèncer uns quants amics, van fer un pas endavant, els van acusar de rebel·lió i el van condemnar 15 anys a la presó. I allà a la presó va tenir com a company un comunista que el va dir tu que ets comunista. I ell va agafar consciència de comunista, quan va tornar a Balaguer ja no era l'obrer, la primera cosa que va fer va ser dir jo no vull anar a missa, tot i que li havien fet una missa especial perquè havia sortit de la presó. Diu a partir d'ara ja no crec en la religió. Es va casar amb segones núpcies amb la mare de la Teresa Pàmies i que es diu la Moreneta, Rosa Bertran, i la Teresa Pàmies de molt petita ja va ser comunista perquè el seu pare ja li feia vendre la batalla, que era del bloc obrer camperol, el seu pare li feia vendre la batalla als bars del poble, sobre la taula, i ella ja tenia la idea. Aquesta revista és per mi molt important, que és la Urs en Construcció. Veieu aquesta imatge d'un obrer formós, atlètic, atractiu? Bé, aquesta per mi és un concepte grec que es diu kalos, que és bo, vent i sa a la vegada, que estava atribuït normalment a l'aristocràcia i que veiem com el comunisme això ho capgira. Aquests atributs de la classe, diguéssim, superior, a la poden tenir els treballadors. Per primera vegada, nosaltres som dignes de, nosaltres som capaços de fer qualsevol cosa. No hi ha res que no sigui per nosaltres, perquè els treballadors tenen una nova consciència de classe amb moltíssima més dignitat que la xusma, el vulgo, quan sigui. Llegiu qualsevol llibre de Sèneca, doncs trobareu que parla del poble com de la xusma, no? I els teorètics, que són els senyors, i d'alguna manera el comunisme fa aquest capgirament de valors tan important. Aquesta revista de juliol és també molt important amb Teresa Pàmies perquè ella va començar a escriure militància política a la revista Juliol. I això li va donar molt ofici perquè la Teresa Pàmies als 11 anys va sortir d'escola, es va posar a cosir i per tant doncs va aprendre dia a dia el que era escriure. Va fer alguna falta d'ortografia, com per exemple per quan té final la secció femenina, va sortir a la Vanguardia, a quan va la dona jove, que ella va dir, diu, aquesta falta, després de veure la Vanguardia, que se n'enfotien de mi, diu, em vaig fer de noves, però mai més vaig fer aquesta. No? I era una dona que evidentment doncs ja sabem que va formar les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, el GESUC, la part juvenil, la part de dona, i que ella va ser una de les directores de la revista Pàmies amb un quadern i amb un grafies com una nena que jo no la coneixia, però que vosaltres sí, que és aquella que amb un sabotatge feixista va agafar i es va tirar un tret al cap. Després ella es deia, nosaltres sent com la Lina Oden abans mortes, que donar-nos a l'enemic. No? Aquí tenim una mica aquesta primera part de la vida d'una noia que acaba tràgicament quan venen les tropes feixistes a Barcelona, el 29 de gener del 39, ella és capitana, i bé, ens trobem doncs, que ha de començar un llarg exili i que deixa la mare a Balaguer perquè la mare diu marxeu, jo seria una nosa, això durarà poc,
però la mare de la Teresa Pàmies es troba doncs amb un Balaguer fascista sent la mare i la dona del Roig. Balaguer la tracta molt malament, bueno, Balaguer, qualsevol poble franquista, també és una qüestió de Balaguer, li fan el buit, no li donen feina, li requisen la casa, només pot sortir de nit, ningú la saluda, li criden assassina pels carrers i tràgicament al cap de dos anys apareix mort al riu i no se sap si va ser un suïcidi. I per això el tema de la mare, la Teresa Pàmies, doncs li va afectar moltíssim perquè se sentia culpable d'haver-la deixat sense saber doncs, les tràgiques condicions en les que es trobaria. La Teresa Pàmies té una vida extraordinària, és una vida de pel·lícula, perquè un any abans que s'acabés la guerra, per exemple, se'n va anar al Congrés Mundial de la Joventut per la Pau, als Estats Units, va conèixer gent molt important. Ella explica que com que era pagesa de classe humil, doncs, si aixecava massa la veu, feia massa el pagès i donava un senyal perquè baixés la veu o es comportés més bé. És una de les gràcies de la Teresa Pàmies, és aquesta capacitat de riure-se amb ella, de practicar l'autocrítica, d'explicar anècdotes com que en aquest viatge de la Joventut per la Pau es va comprar un bolso vermell per fer-se més la fina i destenia. I anava la mà tota vermella i cada vegada que li presentava una personalitat li donava la mà i el deixava tot emmascarat i això ho explicaria ella mateixa. Doncs se n'atriu de... I aquí és una part molt important també perquè aquesta noieta que veiem aquí que amb 19 anys, 20, s'ha d'exiliar, el que ha decidit de tan joveneta marcarà un destí molt tràgic a la seva vida. O sigui, el que ha decidit sent tan jove marcarà tota la resta de la seva vida. I és, molt, és una responsabilitat molt gran per l'idealisme de la joventut. De totes maneres, cal dir que ella sempre absoldrà la noia que va ser, sempre defensarà aquests ideals de joventut per un món millor. Vull dir que mai es va empenedir del preu que va haver de pagar per ser una jove capitana. I el preu que va haver de pagar són doncs, més de 30 anys. Primer se'n va anar a França, al camp de concentració de la Vague Maniaque, que allà, ella, que ara diuen si és camp de concentració, si és camp de treball, si és camp de refugiats, el que està clar és que les condicions eren terribles i ella va aconseguir escapar-se d'aquest camp. I es va escapar de nit des del Partit Comunista amb unes cordes, això també és una vida, com veieu, sempre molt bèstia, molt apassionant. I ella la gran preocupació que tenia era si l'endemà, quan passessin llista, tindrien represàlies per les seves companyes. Després se'n va anar a la República Dominicana, aquí la van intentar raptar, se'n va anar a Mèxic, se'n va a Mèxic, aconsegueix entrar a la Universitat Femenina de Periodisme i em direu com és possible això si ella doncs, ens has dit que havia deixat l'escola als 11 anys. Doncs perquè fa creure que ha perdut el títol de batxiller sota les bombes de la Guerra Civil. I li diuen bé, doncs et farem una prova. I fan una prova i com que recordem que ha escrit molt a la revista Juliol té molt ofici, aprova, és la primera de la promoció del curs i li regalen un viatge com a l'estudiant modèlica i no pot fer aquest viatge perquè no té passaport, perquè està com a refugiada. Se'n va a Iugoslàvia, hi ha el problema del partit del comunisme rus amb el Tito, com que ella segueix els directius del comunisme, se'n va a Praga. A Praga treballa a la ràdio Praga, amb les emissions en català i castellà. Com veieu, passa de Sud-amèrica a Iugoslàvia per estar a Europa quan s'acaba la guerra. Ella vol tornar a casa. S'acaba la guerra, pot tornar a Europa. I després ja se'n va a França, on estarà 12 anys, i on és present el seu fill Sergi, perquè ja està més a prop de casa, ja està al costat. I té una cosa molt clara al cap, que el seu pare va haver de marxar, el Tomàs Pàmies, el comunista del poble, va haver de marxar
de Balaguer quan tenia 50 anys i el va veure envellir i morir fora de casa i ella no vol que li passi el mateix. Vol tornar a casa i comença a enviar llibres per premis. Ara fa poc em va contactar una professora de Palermo que havia trobat uns articles que no, signats per una tal Teresa PB, que no sabien si eren de la Teresa Pàmies i volia saber si eren de la Teresa Pàmies, doncs aquí un compromís. Però quan ho van passar ho podia certificar davant notari, perquè com que té un estil tan característic i el que parlava era tan clar, era evident que eren d'ella. I explica un cas molt especial que ella l'any 64, aquests articles van aparèixer a la revista Realitat, que era el Partit Comunista, editada a Roma l'any 60. Això guanya ella l'any 71. L'any 60 ella ja intentava guanyar un premi i d'alguna manera, no sé, tornar, però jo penso que era massa precipitat. Ella sap que el seu llibre La Xivata, no sé si l'heu llegit, és un llibre que va quedar després, 25 anys més tard, finalista del Planeta, no deixa malament el Partit Comunista. Ella és crítica, però entén que una militant comunista mai és la història d'una dona que tot el partit l'odia perquè presumptament s'ha arxivat o no se sap. Ella sap que si critica el Partit Comunista i d'alguna manera rehabilita, Fraga i Iribarne la deixa de tornar. I ella en aquest article diu: jo no em faré això, perquè són els meus principis, és la meva dignitat. I ella fa una reflexió, que aquest article el podeu trobar a la web, que l'hem penjat, després us ensenyaré a la web. Ella és molt emocionant, perquè ella no hi ha res que desitgi més que tornar a casa. Sap què ha de fer per tornar a casa, però com que va contra els seus principis no ho fa. Té aquest rigor ètic sempre la Teresa Pàmies, no? Bé, finalment aconsegueix el que vol, amb testament a Praga. És l'any 71, ha guanyat el Premi Josep Pla, li han donat 300.000 pessetes, 150.000 es dona al Partit Comunista, torna amb 150.000, moltes i la majoria li diuen que no torni, ella necessita tornar perquè no vol que els fills s'arrelin massa fora i que encara sigui possible tornar, perquè realment que la gent que està fora, doncs els fills ja se senten més de fora, no de fora, per ells és el seu país, d'on han nascut, que el país ha anhelat pels pares, i bé, i aconsegueix tornar. En l'any 71, el franquisme no ha acabat, ella... No veig de la diapositiva perquè va una mica raro això. Doncs bé, les tres etapes ens han quedat molt clares de la jove capitana, l'exili i el retorn. No? Després la Teresa Pàmies té una cinquantena d'obres i moltes es poden col·locar en unes d'aquestes etapes. La primera, la de la jove capitana durant la guerra, doncs són aquests llibres que expliquen els seus primers 20 anys. No? Trobem aquest llibre preciós que és Eren Capitans, que explica doncs, quan ella era capitana a l'edifici Colón, a la plaça Catalunya, com ho vivia. Romanticismo militante, com veieu, hi ha llibres de la Teresa Pàmies que estan escrits en castellà. Ella no té problema en escriure en castellà quan ha de consultar molts arxius que estan en castellà i troba que és absurd haver-ho de traduir. És un llibre molt bonic perquè realment aquí ella explica la seva ideologia, com entén la vida, com entén l'ètica, com entén els principis. Ella diu que els romàntics militants són persones apassionades, romàntiques, que els agrada la vida, que els agrada cantar, que els agrada menjar, que els agrada l'amor, que són enamoradissos, que no fan mai carrerisme dintre dels partits. És tota una ideologia doncs, que del fons ella ho fa a través de l'exemple de diferents personalitats com el Che Guevara, però està parlant d'ella mateixa. Crònica de Vella és el llibre que demostra que la Teresa Pàmies era una bona escriptora.
perquè Crònica de Vetlla és les relacions entre la burgesia i el proletariat al Balaguer d'abans de la guerra, basat en la revista Pla i Muntanya, que és la revista més suponífera que us podeu imaginar. I això, fer-ne un llibre simpàtic i llegible, és pràcticament impossible. Qualsevol persona hauria fet un horror que no s'hauria pogut llegir, perquè feu això, que algú s'atreveixi a fer això tenint aquestes condicionants. No? Després tenim aquest d'Estem en guerra, que són els seus articles de joventut, com a militant, com a comunista, que d'alguna manera ella el revisa i diu: ara què faig? Els corregeixo i els dono una forma, perquè mira que deia de disbarats aquí, o mira que deia tonteries. Diu: no, perquè perdrien aquest punt de llengua viva, de llengua espontània, de llengua sentida que jo necessito que tinguin els escrits. I després hi ha aquest llibre de Los niños de la guerra, que parla de com els nens innocents han de patir les conseqüències de les decisions que han pres els pares, no? I que és molt injust. Ella sempre està en contra de la venjança després per part dels pensadors, no? Després, a l'exili, doncs, tenim tots aquests llibres. Quan eren refugiats, que explica, doncs, la duresa de la vida de l'exili. Ella va viure en condicions molt precàries. Tenia a França un contracte de dona de fer feines. Era veritablement una vida molt dura. Dona de pres, que ella s'imagina aquesta Catalunya que ella ha deixat, com ho van viure els que es van quedar, com ho van viure els que van ser empresonats, els que van estar a la presó, perquè ella, si s'hagués quedat a Catalunya, hauria, evidentment, doncs, tingut cadena perpètua o l'haurien executat. És Testament a Praga, el clàssic, que el dia 6 de novembre es representarà al Centre de Cultura del Born, amb Emma Viladesau i Jordi Bosch, i es podrà veure en pocs dies l'adaptació teatral. Si vas a París, papà, al maig del 68 ella està a París i explica en forma de crònica, doncs, el que està veient. La Teresa Pàmies, és veritat que sembla que estigui fent temàtiques, però en el fons hi ha una part de la Teresa Pàmies indomable, que rebel, que és impossible que ella no parli del que li doni la gana, no parli, doni la gana el moment que vulgui. Ella està fent, si vas a París, papà, al maig del 68, passa per la Sorbona, veu un cartell que posa les escales són tristes, no pot dormir perquè recorda Balaguer i recorda les escales de casa seva fosques, plenes de rates, i com la seva mare li diu: canta, canta per espantar les rates. I això t'ho trobes enmig d'una crònica. Això està buscat. Ella fa una crònica volent posar la mirada del propi autor. Vull dir, no és que sigui... Com és que la Teresa Pàmies es posa en el relat? Perquè ella ho pensa. I a més aquesta de Si vas a París, papà, no sé si algú l'ha llegit de vosaltres, es troba una noia que es diu Núria, i la Núria diu: és una noia que té el vici d'escriure, és una noia que no hi ha manera, que no para d'escriure tota l'estona, et passa textos que ha fet, és una pesada. Diu, i té la mania de posar-se dintre dels relats. Diu, i ara escriu i ningú li vol publicar, li costa molt que li publiquin, i ara ha escrit un text que es diu Nuestros hijos franceses, que vol publicar El destino, no sé si ho aconseguirà. I ella es baralla amb la Núria, perquè la Núria és idealista, la Núria, i ella ja no ho és tant, ella pensa que aquests joves ja no podran fer la revolució, es baralla amb la Núria. I jo li vaig preguntar al Sergi: qui és aquesta Núria que es baralla tant aquí a França? I em diu: jo no sé qui és aquesta Núria, no tinc constància de qui és. I jo vaig mirar, només tenia aquesta cosa, no? Nuestros hijos franceses. I vaig comprar una edició de Dopesa que hi ha als llibres de la guerra, que hi ha fent el meu exili, i al final hi ha articles inèdits, estranys i tal, i són Nuestros hijos franceses. La Núria és ella. Ella mateixa parla i es pregunta què
qui és, no? I per tant tota la reflexió de la Núria és ella que es desdobla amb la idealista i la pragmàtica. És realment molt interessant. Aquest és el llibre de la Xirata, que us deia que ella seria l'any 60, que ho va presentar amb el títol La Perpètua, perquè és el protagonista, que si rebaixava la cosa comunista, com que el Premi Nadal el Fabi Iribarne havia de dir que sí o no, i ella fa un escrit preciós que ho recomano molt. Gent del meu exili és una obra literària meravellosa de 12 persones que es troben al llarg del seu exili. Bé, aquí m'estan dient que sí, evidentment, és que és un cada troballa, cada personatge que troba, és un conte meravellós, sempre sense victimisme, sense... Molt bé. Després, Los que se fueron és una versió de Quan érem refugiats en castellà. L'aventura mexicana del noi Pau Rispa és l'únic llibre que la Teresa Pàmies té infantil. Però bé, la veritat és que el nen mor al final i molt infantil, jo no l'he trobat. Perquè ens hem d'enganyar. Però bé, després tenim les obres del retorn, també de moltíssima qualitat. Ja sé que estic dient moltes obres, però és que va escriure 50 llibres a Teresa Pàmies. I són molts llibres, sense comptar tots els pròlegs, tots els articles, tot el que va arribar a fer. I la veritat és que molta gent li deia, és que aquesta senyora publica com a xurros. Si va tornar al 72, va més al 92 i fer més de 50 llibres, a mi em surten un llibre més que un llibre a l'any. Però no hem d'oblidar que una cosa és quan publiquem un llibre i l'altra quan l'hem escrit. I molts dels llibres que ella va publicar, com aquest de La Perpètua, els va escriure 20 anys abans, els va escriure durant l'exili, o ja portava un primer esboix. I la veritat és que, doncs això, que no necessàriament té una sobreproducció. Bé, doncs tenim aquest llibre de La memòria de morts, aquí veiem la seva mare. Aquest llibre és molt bonic literàriament, perquè ella, que no suportava la idea que la seva mare s'hagués mort lluny de casa, s'imagina un diàleg amb la seva mare que li explica què va passar, perquè ella no podia viure sense saber què havia passat a la seva mare, no? I d'aquí també destacaria sobretot el Va ploure tot el dia, que és una novel·la d'un dia de la vida d'ella, quan era avisada per anar a la comissaria. Amor clandestí, amb el Gregorio López Raimundo, i després Jardí enfonsat és sobre els poetes Panero, aquell de que van fer el Desencanto, que ella li afecta molt, i també es veu la Teresa Pàmies, doncs, que és una gran coneixedora de la poesia. I aquell ballet gentil i pulcre, ella denuncia el que va passar després de la Segona Guerra Mundial, que molts nazis es venen a refugiar a les Illes Balears, i que algú ho havia de dir. Les cartes al fill recluta són les cartes que ella va fer al Sergi, quan estava a l'Emili, i estava a punt de publicar les seves i les del fill. I ell va dir no, no, i les va recuperar in extremis, però ell anava a publicar-les. Bé, aquestes són una mica les obres repartides en aquestes tres etapes. I aquí tenim una mica simplement el parlar del seu compromís social i polític. Ell era comunista, però va ser crític amb el comunisme en el sentit de que ja a Testament a Praga ja critica la invasió russa a Praga. Ella busca un comunisme, un socialisme de rostre humà, basat en la justícia social. Ella considera que hi ha un moment que li fa, que recorda la seva mare parlant del seu pare i diu, carai, el teu home sempre està a la presó. Un llibre, hi ha molts llibres de la Teresa Pàmies que no s'han arribat a publicar, que no sabem què ha passat, que potser ella va descartar. Ella, el primer llibre que va fer és Una xiqueta de Balaguer, que no el tenim. Un altre que va fer és Filla de pres, que no el tenim. I ella, doncs, li diu a la mare, carai, quin nom t'ha tocat. Diu, tot el dia fa la revolució social, li diu les altres dones humils, no? Diu, què és això de la revolució social? Diu, és treure el pa de qui en té massa per donar-li el que li fa falta. Doncs ella veu amb això
d'un socialisme de l'extremà que diu que no s'ha pogut portar a terme en cap lloc del món, que ella no coneixia les purgues de l'estalinisme, que no coneixia l'existència dels gulags, que d'alguna manera el comunisme la va fer, però la part de l'horror del comunisme ella no la sabia i de seguida que la va saber la va denunciar. Una de les característiques també molt interessants de la Teresa Pàmies és l'ecologisme. Als anys 70 ella ja parla de la importància de l'ecologisme, de com el capitalisme està convertint el món en una claveguera. I bé, és una persona en aquest sentit molt vigent. Com també és molt vigent amb el tema del feminisme. Bé, ella per les feministes tradicionals, no, pel feminisme de l'època, ella no va ser ben considerada, perquè estava considerada doncs, una dona doncs, que no havia, que no era prou, no sé com dir-ho. Jo m'he posat en contacte amb feministes d'aquests anys i m'han dit que no els interessava la Teresa Pàmies com a feminista, perquè no era prou, no sé com dir-ho, em diuen és una senyora de la seva època. Ella va haver-hi les primeres jornades del feminisme l'any 75 i què va passar? Doncs que ella va fer aquest llibre Maig de les dones. I per exemple l'Anna Maria Moix va fer un article que la deixava, no? Que diu una crònica masclista. I bé, però ara el que diu, jo penso que està a l'última onada del feminisme, que és el feminisme inclusiu, les noves masculinitats, tot això que ara ens sona a cant celestial actual, doncs ella ho deia molt bé, no? Vull dir, ella deia que el feminisme amb les dones i prou podia arribar on podia arribar, que necessitava molts homes i per tant és d'una vigència absoluta. Però tenia picabaralles amb les considerades feministes radicals de l'època. Però aquestes picabaralles la història les esborra i al final queda l'obra. I aquesta obra, com deia la Mercè Otero Vidal, la Teresa Pàmies s'ha de revisar i el feminisme se l'ha de tornar a apropiar. Perquè ella, com que una de les característiques, això ho diu també el Sergi, de la Teresa Pàmies és la dissidència. Ella mai congrega amb totes les coses al 100%, amb el comunisme dissident, amb el feminisme d'aquell moment dissident, el comunisme que deia no siguis feminista perquè és una cosa burgesa, en el moment que les classes socials s'emancipin, les dones s'emanciparan amb la classe treballadora, ella diu no, és una qüestió de gènere, jo vull ser feminista, que no està, no, el comunisme no defensava el feminisme. No? I també és una dona molt interessant perquè ja va estudiar moltes dones, a la Virginia Woolf, a la Passionària, a la Teresa León, que té un llibre molt bonic que es diu Memòria de la Melancolia, caríssim, el gran llibre, més de 200 euros, perquè no es troba. Ella és una persona doncs, que sempre no suporta fer un llibre que no hi hagi dones, que no hi hagi la... No li agrada i ho manté, i amb això és molt moderna. Molt moderna, perquè jo no vull dir noms, però m'he llegit de dones que parlen de coses que representen que són molt feministes i poden parlar de la importància de l'escriptura sense citar una sola dona. Per dir alguna cosa, ella no, ella sempre trobarem dones. I Mascles no masclistes, que està aquí al mig i que és un llibre, doncs que aquí es veu a la Teresa Pàmies, assagista 100%, amb un miler d'exemples de dones, d'homes, de tots els àmbits, de tots els segles, de tot arreu, de tots els països, que ella considera que no eren masclistes, com el John Stuart Mill, el Parlament Britànic, que va defensar el vot de les dones. I és d'una erudició espectacular, sempre des de la senzillesa de no voler ser un esnob intel·lectual. Una part molt important de la Teresa Pàmies és el periodisme. Ella des del que comença a publicar el Juliol, a la revista Juliol, ella ja no para de practicar el periodisme. Aquí he posat unes revistes, però això és poc. Segur que ja hem descobert ara la revista Realitat, que ja no està aquí
a la quantitat d'articles no inèdits, no, de pròlegs, d'epílegs, de 50.000 coses que la Teresa Pàmies deu tenir per aquests mons de Déu i que no l'hem pogut recopilar. Però ella sí que abans de morir es va encarregar de recopilar els seus articles amb aquests llibres d'articles. I aquests llibres, per exemple, Coses de la vida, ritme de bolero, que maco. Ella feia una crònica i després posava un bolero. Però cròniques que dius, quan les has escrit aquest matí o demà a la tarda? Perquè diu, 50 dones mortes aquest any. De què estem parlant? Dels anys 80 o d'ara? Tot és així de vigent, eh? Què passa aquí? Ella diu, em queixo, perquè clar, llegireu aquesta crònica i no podreu sentir el bolero. Però avui, amb l'Spotify, amb el YouTube, anda que no podem llegir, escoltar el bolero. Per tant, nova vigència aquests llibres d'articles, perquè la tècnica ens permet llegir-los i escoltar-los. Per cert, va haver-hi un acte preciós a la Biblioteca de Catalunya amb el Sergi Pàmies, el Josep Cuní i el Sergio Pàmies, el pianista que viu a Dallas, que és el net de Teresa Pàmies. I diu, no ho vam veure, no hi ha problema. Està tot a la web, tot el programa, una hora i mitja, meravellós, no us el perdeu. Està. Una de les coses que hem mirat de fer sempre és gravar-ho tot, perquè si la gent no ho pot veure un dia, us ho trobo al web. Excepte les meves xerrades, perquè penso, mare de Déu, ja m'estan gravant i això quedarà per la posteritat. Qui la va nomenar, per favor, estava loca. Molt bé, doncs aquí veiem també a tall de comiat, perquè la Teresa Pàmies, quan va començar a veure que ja no estava en plenes facultats, es va anar acomiadant dels mitjans de Catalunya Ràdio, del diari Avui, que hi va col·laborar des de pràcticament la seva fundació, fins un parell d'anys abans de morir. Molt bé, també tenim l'envelliment, un tema molt important per ella. Com us he dit, l'obsessionava bastant que el seu pare va haver de marxar, envellir, morir fora de casa, i que ella va venir a casa, envellir, a morir. I per tant el tema de l'envelliment té tots aquests llibres, van sobre l'envelliment, l'aventura d'envellir, cròniques de comiat, que són alguns articles, la gent que anava desapareixent. Aquell llibre que me'l vaig llegir pensant, això no... Jo tenia ganes de... Bueno, ganes, això no és així, però jo pensava, algun llibre de la Teresa Pàmies a mi em passarà que el temps l'haurà castigat i no me'l podré llegir feliç, perquè diré, mira, se'm cau de les mans, no? Pensava, aquest serà el llibre que el temps no l'haurà respectat. Un amb el Deixeus, la mujer perdida a los 40, anda que no. Doncs no, lo del Deixeus. Això queda gravat, senyor Deixeus, que sàpiga. Lo del Deixeus no és vigent, la ciència avança, la ciència acaba, però tota la part de Teresa Pàmies, de la bellesa activa, de com les dones, quan perdem l'atractiu, no ens hem de quedar, que és la part més important de nosaltres, perquè les aficions, la bellesa, aquesta, tot això es podria fer ara un llibre firmada per la més moderna, perfecta. No hi ha res que li puguis dir no, això ja no és així. És fantàstic aquest llibre, la part d'ella, eh? I tots els altres també, com aquesta de les velletes, no sé si està aquí, hi ha una Bueno, se m'ha escapat posant els últims, hi ha una que es diu La rebel·lió de les viejas, que va ser la de la Sal, que va guanyar el Premi de Sal, que són dues velles que la reivindiquen, doncs és molt divertit, com passen una tarda a Barcelona, i és aquesta llibertat de la bellesa, d'allà poder fer el que et dona la gana. Després aquestes són els anys de lluita, que li va fer la seva Rita Liona, i bé, la crònica del difunt també, doncs, de la mort del seu company. També hi ha una part molt important en la vida de la Teresa Pàmies, que és el tema dels viatges. Teresa Pàmies fa unes cròniques de viatges que serien aquests llibres. La veritat és que ningú esperi trobar-se una guia de viatges. Ella escriu del que vol, com li dona la gana, i per tant, si un es compra, per exemple, aquest de l'Aran, de Matins a l'Aran,
per anar a la Vall d'Aran doncs serà un desastre, perquè això són contes ambientats a la Vall d'Aran, no és una guia de viatges. Ella no pot, ni en aquest de les comarques catalanes, fer una guia. De cop està parlant de la Noguera, recorda quan de petit anava a agafar molsa, i com era de bonic anar a agafar molsa als hiverns. Ella necessita aquesta veu seva, doncs, que va parlant i que sempre té coses interessants a dir, perquè ella és molt interessant, perquè ella pensa molt bé, perquè ella té uns principis, i l'important no és de què escrigui, sinó qui ho escriu. El lloc que s'ha construït, capaç de que t'expliqui el que t'expliqui, t'interessarà. Una mica com passa amb el Sergi Pàmies, a mi em passa, no? Que parli del que parli, doncs està molt bé, no? El conte de que sigui, ho fa ell i d'alguna manera sobre el món és interessant, i penso que això li passa molt a la Teresa Pàmies. Però ja hem de dir, els seus llibres de viatges són aquests, que jo penso que continuen sent novel·les. I també és veritat que a mesura que tu vas llegint els llibres de la Teresa Pàmies un rere l'altre, com m'ha passat a mi, ja no saps què va dir què, on i quan. Perquè com deia, ella parla del que vol, quan vol, i aquí aquest llibre de la Noguera et diu que recorda quan era petita i anava a buscar molt. Escrit 30 anys després, et diu que ha anat al mercat del Ninot, ha vist la molsa, que estava eixuta, i ha dit, hosti, quina molsa. I tu saps que està recordant la molsa de quan era petita per l'altre llibre. Hi ha connexions, o sigui, és com una, per mi és una obra orgànica, que hauria de fer-me com un mapa conceptual, perquè va d'una banda a l'altra i tot en el, i sí que es pot dividir, evidentment ho faig, però que no tanca els temes, no? Hi ha un tema també que m'interessa molt, que és l'autodidactisme. En Teresa Pàmies, ella va deixar l'escola als 11 anys, li agradava molt la música, era una gran cantant, tenia la veu educada a l'Orfeu Balagarí, es diu que va cantar durant l'exili amb grans tenors i que tenia una veu preciosa. Té una gran curiositat, té un gran interès per la poesia, cada dia llegia els diaris, anava a la hemeroteca. Després també s'ha de destacar que durant 30 anys està a l'exili, aquesta cura que va tenir per la llengua. Ella no parlava el català, però va estar 30 anys fora i va mantenir el català viu. Era una gran lectora, però el que no va voler ser mai és un esnob intel·lectual. Sabeu què és un esnob intel·lectual, no? Tenim molts exemples a tot arreu, eh? Persones que per saber coses es consideren superiors als altres i allisonen i bé. Ella era algú molt arrelat a la terra, que a la crítica això no li perdonava. Li deien que feia novel·les per porteres. I ella deia, doncs aquest és el meu orgull, que la gent llegeixi, les porteres llegeixin els meus llibres. Jo fa 3 dies vaig anar a un club de lectura de Badia del Vallès, no sé si coneixeu Badia del Vallès, és un club de lectura, doncs, que de 50 persones que per primera vegada s'atrevien a llegir un llibre en català, perquè la catalanització a Badia del Vallès és molt, molt baixa. I per sort, per la nostra llengua i la nostra cultura, van triar el llibre de les Teresa Pàmies. I jo, quan veia aquelles 50 persones, deien, és que és molt bonic, és molt literari, és preciós. I vaig pensar, han tingut contacte amb la literatura catalana. Han tingut aquella cosa que no, la teoria no explica, que és l'experiència directa de tu llegeixes un poema i t'emociones i ja saps què és la poesia. No hi ha construccions, és com una vivència. No? I la pregunta d'aquesta gent, d'aquest grup de lectura, va ser, quin següent llibre de la Teresa Pàmies ens aconselles per llegir? Aquesta va ser la pregunta. I això és important, perquè si hagués estat el príncep del noucentisme o el no sé qui, potser haguéssim tornat a llegir en castellà com feia molts anys que llegia. Un grup de lectura consolidat en castellà. La Teresa Pàmies fa que la gent pugui, per exemple, els centres de normalització lingüística, llegir en català i que vulguin seguir llegint en català. No hi ha tants que ens puguin fer aquest regal. Bé, la Teresa Pàmies, doncs bé, que aquí no els coneixeu, no? Són els llibres del MOOC, n'hi ha 125, i només 6 estan dedicades a escriptores i cap d'ells està dedicat a la Teresa Pàmies.
Aquests són els llibres de la literatura catalana, d'això 62 dormis. Doncs bé, hi ha 85, 3 dedicats a dones, cap dedicat a la Teresa Pàmies. No? Anem amb una obra més contemporània, el nou diccionari 62 de la literatura catalana. Teresa Pàmies és definida com a periodista i narradora, no com a novel·lista ni escriptora. Això és una manera de menystenir una dona. També li feien a la Montserrat Roig, és periodista, si no és escriptora, no és novel·lista, ja no. Ja així ja anem. Bé, un any després d'aquesta entrada, Teresa Pàmies rebia el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Era la segona dona en tenir-ho després de la Carme, de la Mercè Rodoreda. Bé, segons la Carme Riera, els novel·listes han de ser jutjats per les històries que s'expliquen, per la manera que són capaços de fer-ho, per la capacitat de crear mons personals a través de les paraules. Tot això Teresa Pàmies ho fa i molt, molt bé. Ella va ser l'eterna finalista de tots els premis, del Ramon Llull, del Planeta, del Sant Jordi, fins i tot el Prudenci Bertran, que l'han arribat a donar persones com jo. Mare de Déu, com és possible, no? Després, a mi m'agrada comparar-la, perquè a mi m'ha interessat molt les veritats de Alec Vietic, no sé com es pronuncia bé, però li dic l'Anna Alec Vietic, no sé. Amb aquests llibres que estan coneguts com a novel·la de veus, no sé si l'heu llegit, aquesta autora és boníssima, i el que fa és d'algun fet del passat agafar molts testimonis i fer una reconstrucció a través de molts testimonis. Això és el que fa la Teresa Pàmies, però només que fa servir totes les eines. Testimonis, cartes, hemeroteques, poemes, li agrada molt Vinyoli, li agrada molt Josep Pla. Això també és molt característic perquè Josep Pla estava a les antípodes ideològiques d'ella, però en canvi el considerava un mestre, perquè no era dogmàtica. Ella ja de petita veia la foto de l'Stalin i de la Verge Maria a la toleteria dels seus pares. Això ja la va marcar, de dir, doncs no és un món de blancs o negres, no? Quan la mare, per cert, es va quedar sola a Balaguer, només li quedava un refugi, anar a missa, perquè era molt beata. I el mossèn de Balaguer va dir, senyora, aquesta casa ja vostè no hi pot entrar més. I per dir d'aquí també es va... Va ser un cop, no? Bé, jo penso també que va tenir un problema d'edició. Era un moment que sortíem del franquisme i l'edició catalana estava començant, no? I el que també és molt bonic del tema de la Teresa Pàmies és que un cop acabes els llibres, el Sergi i l'Antonio Pàmies, que és catedràtic de lingüística de la Universitat de Granada, d'alguna manera es fan càrrec d'aquesta memòria dels Pàmies, i el Sergi, per exemple, ara posa coses. No sé si ha llegit l'Art de portar gabardina, que hi apareix la seva mare. D'alguna manera continua la memòria dels Pàmies, no? Bé, per mi és molt important destacar aquesta importància literària, que em penso que s'ha de revisar, perquè explica una història des de qui és, costa de la llengua, és un món molt personal, la literatura no només és sinònim de ficció, i et dona aquella sensació de paraula viva, que és com si acabés, com si... Sempre em diu a la gent que no està acostumada a llegir, diu, quan llegeixo Teresa Pàmies és com si ell em posés a dins del llibre, és com si ho estigués vivint, és com si estigués passant allà mateix. No senten la veu del narrador, com les tribulacions d'algú que no són ells, sinó que els fa situar al mig del llibre, i això penso que està molt bé, no? El seu no és un estudi que parla, mai con el pamflet ni el victimisme, i és una obra que tècnicament sembla molt fàcil, que dius, com és possible que posi un barbarisme o aquí posi una cosa tan col·loquial, tan vulgar? Això és un xollo, pot escriure un literari perquè ètica. Bé, ella considera que el català no pot estar encarcarat i que ha de sonar com ho parla la gent i ha d'arribar a la gent. I per tant no és gratuït, no és que no en sàpiga més. És una decisió conscient i ho explica amb articles. He decidit fer això perquè considero que he de fer això. I és veritat que canvia molt d'estil. Tu estàs llegint una anècdota,
un record, després una descripció molt poètica, hi ha canvis. I per què ho fa això? Jo també penso que és perquè el lector no s'adormi. Perquè com que mai saps el que trobaràs a la següent pàgina, tu dius, això ha de ser de què va, tancaries el llibre, però és que amb ella mai saps de què va. Si la següent pàgina pot passar 40.000 coses. També volia dir-vos que Testament a Praga, d'on s'ha editat, no sé quant temps tenim, perquè jo puc estar parlant de la Teresa Pàmies 5 hores. Important, perquè no s'ha parat de la vida des de fa 50 anys, s'ha traduït en molts idiomes, ella creix molt literàriament amb altres llibres, és un diàleg imaginari entre mare i filla, i jo vaig preguntar-li al Sergi si la part del pare era de la Teresa Pàmies. Es va inventar moltes coses i la part que atribuïm, sabeu com va, no? Testament a Praga, són les, el dietari del 58 de Tomàs Pàmies, que explica la seva vida i la Teresa Pàmies para i posa les seves impressions amb la invasió de Praga. Bé, és un diàleg irreal, perquè porten 10 anys de diferència, i podria ser tot una creació de la Teresa Pàmies i que fos molt simbòlica l'aportació de el Tomàs Pàmies. El Sergi em va dir, en el text ella explica que el seu pare ja li deia que no li toca res i després admet que ha obviat els passatges més fetxendes o calents del relat del seu pare. Des del moment que va triar que hi posava, m'imagino que va intentar el Tomàs i 100% Tomàs. I el que també és segur és que només hi va posar el que considerava que li anava bé a la història. Això és la prova a faer de que era una escriptora i no una cronista. Perquè això, tu sempre fas el que va bé a la història, tu et deus a la història, no a la imaginària veritat, perquè qui vulgui saber la veritat se'n vagi al llibre d'actes, no? Parla del desencant comunista, això us he dit, té dos nivells, l'històric i el personal, les relacions entre pare i fill personals, de cuidar un pare gran, i el nivell històric és tot el que tant un com l'altre critiquen del comunisme, ella el descensís en l'estalinisme i ell, des de Praga, aquest comunisme de funcionariat, de la revolució del llapis, de l'home que prefereix anar a l'oficina a treballar a la fàbrica. Bé, és un llibre apassionat, polèmic, directe, té aquesta cosa dels 50 anys i l'avantguàrdia va dir d'aquest llibre. Escueta sencillet, falta de toda pretensió o elaboració literària. Sapigueu que de ben bé, sin ninguna pretensió de nada. Ella és fruit, que això també és molt típic, la Víctor Català va dir que solitud, no? I veus les crítiques i anar dient, una simple aficionada, home, no sé, una persona pot fer allò que et diuen, ser modest, però que tu et deixis com poca cosa no vol dir que després hagin d'anar-te atribuint com poca cosa cada vegada que facin referència a tu, no? L'home és fruit de les seves circumstàncies i les de seu domesticar són dues frases que diu molt el pare Tomàs. I aquí us he volgut posar una cosa de l'Antonio Pàmies que a mi m'ha semblat molt reveladora. Ella volia encaixar amb un discurs, venia del franquisme, havia un pacte de silenci. Ella té ganes que la seva comunitat l'accepti, l'accepti a casa. Ella vol portar la veu dels exiliats perquè la memòria nacional recuperi aquesta història. I Antonio Pàmies diu, durant la dictadura s'havia imposat silenci a la veu dels vençuts i faltava poc perquè tornés a quedar enfosquida. Ja l'era democràtica, ofegada sota la hiperproducció textual i fílmica per part dels fills dels vencedors, que s'havien canviat de bàndol als anys 80, fins a apoderar-se totalment de l'esquerra oficial. Uns conversos que tenen poc a veure amb els perdedors, dels quals s'autoproclamen hereus, sobretot perquè mai van perdre res. Els progres, fills dels vencedors, es van apropiar del discurs dels vençuts, sense ser vençuts. I això s'ha de dir, ella sí que era vençuda. Quines obres podem trobar de la Teresa Pàmies fàcilment? Doncs moltes reedicions. Hem reeditat aquest
Memòria de mort de la mare. Hem reeditat aquest de Gent del meu exili. Hem reeditat aquest. Això és de Tuixit Edicions, aquest de la Vall d'Aran, que és una petita editorial que està a Castellà del Vallès. Aquest Tigre de paper, Si vas a París, papà. Totes aquestes, quan eren refugiats. Ara sortirà a Galera el del noi Rispa, aquest que us he dit que mor al final i que no el trobo, no el trobo gaire infantil, però el reediten. Què més? Aquest és el web de l'any 3 a Pàmies. Aquí podeu trobar la biografia, l'agenda d'activitats, hem fet més de 100 activitats. Després tenim el butlletí, que us ho ensenyaré. Hem rescatat moltes entrevistes, arxius sonors. I aquí hi ha una cosa que m'agrada molt, que és el butlletí. Que és un butlletí que faig cada mes, que només us heu de subscriure. Si ja us aneu aquí, veieu que per aquí hi ha butlletí. Llavors, a la tercera coseta, butlletí. Bam, entreu aquí i pau, us subscriviu aquí. I això és molt interessant perquè, a banda d'informar-vos de totes les activitats Pàmies, que, de la Teresa Pàmies, que nosaltres n'heu fet moltes i han estat aquí en el butlletí aquest i l'hauríeu vist, també te n'adones de testimonis, de coses que no te n'hauries adonat amb els discursos oficials, amb els llibres. Per exemple, un que a mi m'emociona especialment, em va que em volia explicar una anècdota, que van convidar la Teresa Pàmies a fer una conferència. I li van dir, mira, com que ja és gran, li portarem un cotxe de casa al lloc on ha d'anar a fer la conferència. Va dir, no, jo vaig en transport públic. Va arribar i li van dir, miri senyora Pàmies, perquè he fet aquesta conferència, tinc aquest sobre amb diners. Diu, no, diu, jo no vull diners, guardeu-vos aquests diners que falta us faran. Diu, home, senyora Pàmies, com a mínim permeti'ns que la convidem a sopar. Diu, bueno, va anar al restaurant i diu, què vol? Diu, un beure, diu, i es va treure l'entrepà de la bossa, amb paper de plata, el va treure i es va menjar l'entrepà que portava. I això són realitats, perquè és un senyor que la va contractar i m'ho explica, ens ho explica amb el butlletí, però que ella no ho va fer pensant que algú la mirava. Són aquelles cosetes de la vida que et veus el tarannà i la qualitat moral d'una persona. Amb aquestes coses no oficials, quan les càmeres no hi són, quan no queda registrat aquesta mirada de la Teresa Pàmies. I aquí finalment us volia passar el mail, bueno, de l'any Pàmies, que m'ho reboten a mi, i aquí, si aneu a la meva web, el contacte, qualsevol cosa, qualsevol club de lectura, aquí en teniu, perquè ja em sento de l'Ateneu Roig, si m'hi voleu acceptar, estic encantada, doncs de venir quan vulgueu, i no sé si hi ha alguna pregunta, espero que no, perquè jo no sé molt més, eh?